Y a mí me preguntan, bueno, ¿y usted por qué estaba en las filas rojas? Fue un accidente geográfico. Si a mí me hubiese cogido en Sevilla, como usted, a lo mejor era yo el que tenía que estar ahora juzgándole. Collim un raïmet i em d'allí dins de la caseta del Titxurro, me trobem pegar a fugir. I un veïnat que estava allí mos va veure. I eixe veïnat va anar i mos va denunciar a l'Hermandat. De l'Hermandat va passar a l'Ajuntament. I què fan? Una multa de 25 pessetes a cada un. Els altres dos companys tenien pare i el pare va pagar les 25 pessetes, però ma mare, com no tenia diners, que no podia, pues no va pagar les 25 pessetes. I què vam fer? Venien tots els dissabtes, quan jo acabava de treballar, que treballava de mestre d'aixa, quan jo acabava de treballar, agarrava la manta i me'n venia a l'Ajuntament, em portaven ahir darrere, que està Una presó. una presoreta, que és una perrera, era una perrera. Em tancaven allí i em tirava tot el dissabte a la nit i el diumenge a la nit a casa. Tío, pues era l'únic polític de la família. Mon pare no ha sigut polític mai, ma abuelo tampoc. Eren persones pues, d'aquella època. I ma abuelo no havia sigut polític, i ho va dir. Dice, jo no he sigut... És de veres, i ma abuelo... És més, ahí tinc el juí d'ell. I dice, si jo he sigut més bien de derechas. No he sigut de nadie, però la forma de vivir de nosotros y eso, pues era ir al casino, fer tot el bé que ha pogut perquè era deberes. Però jo polític no he sigut. I de l'hospital ja em van enviar a casa. Llista d'embargue i tot això. D'allí els hospitals, a molts, hi havia una llei que passaren pel camp de concentració, però va vindre una altra llei que els marals que mos enviaren al poble. Ells ja s'havien informat si podia tornar, coses d'això. I entonces vaig arribar a Orba. I al cap d'uns dies, jo pensava encara fruixet, em quiden a l'Ajuntament a la sala a declarar, com a molts allò s'omplia, i de fora tota la plaça plena, tot burlant-se i tot rient-se. Aquí no em vaig anar jo hasta que vaig acabar la carrera, i ja me vaig posar a treballar ja. Vaig estar anant aquí, la ministra aquesta era una santa, bueníssima, una persona molt bona. I totes les que estem aquí han sigut amigues totes, divines, de bé que mos han portat tots. I després me diu un dia la ministra d'enfront, que anava entonces, quan se va acabar la guerra, la Trini, la més xiqueteta. I quan entraven ens feien, arriba a Espanya, la xiqueta no alçava res ni loca. I un dia me diu a mi la mestra, és que hi ha una nena que vive enfrente que no le hago decir arriba a Espanya por ninguna manera. I pot mirar usted a esa chiquita, no le digo usted arriba a Espanya, perquè su padre l'han fusilado i la xiqueta era la xiqueteta, la Trini. No, no, no li deia de levantar la mano i ir a Franco. I ho vaig dir jo a la mestra, que no li diguera a la xiqueta estar res, perquè no, i la mestra no ja li va dir res.
Jo es recordo que estava agitat i va entrar un amic de la família de la quinta columna pegant xillis d'alegria de que havien entrat els italians. Entonces, jo, curant-me salut, el primer que vaig fer és agarrar la pistola que tenia, anar a la comandància militar i depositar-la. Nena, nena. ¿Quién? ¿Tienes gafas por ahí? ¿Mis gafas? Son las tuyas esas, porque las mías... Gracias. Creo que son estas, ¿eh? Las mías tengo... Era el 14 de abril. I vaig dir a meus pares, mira, jo preferís presentar-me antes de que vinga una centúria. Me agarren i me porten al quartelillo i me peguen una passada. I me vaig presentar. No, me recorde que entre en el regiment i m'entren en una habitació. I conforme entré un ocho, home, sé Carlos, estava així atestat. Efectivament, al dia següent, en ma casa se van presentar un piquete de falange preguntant per mi. Si m'haguera quedat, m'haguera embreat. I no us vam pegar de un calbot per parlar valencià, entonces? No, no volia que parlaren dins d'escola, ni ningú en qüestió. A mi em vam pegar en calbot. No, per valencià no el parlem gens. Ningú en escola, res. Però si te s'escapava algo, sí. Pegaven un calbot. Sí, en escola, res. A l'escola era tot de... Tot el castellà, eh? Veure... I l'únic que si teníem... Havia un mestre que li diuen don José, que era de Pedreguer, que era de la divisió azul, que ell es llevava el cinto quan teixíem el recreo. Començava la cinta, eh? Es llevava el cinto i mos pegava. Ma mare volia anar, que mos anàrem a orar al costat de mon pare, perquè nosaltres no vam poder muntar al barco famós este que va eixir d'Alacant l'últim. En fi, que van començar la vida d'exilats i jo no m'agrava allò. No m'agrava, ni m'agrava ni me va agradar mai. Ho vaig resistir perquè tenia que estar al costat de ma mare i mon pare, però no me vaig encontrar ni una hora dir me posa com... Jo veia altres i deia, jo vull que era ser així, que se integren en seguida. Jo no me vaig integrar mai. Alza la frente que brinda hidalguía con letras de oro en el corazón. És preciosa. I tots allà a la flora. I era ritual. Després Espanya mia. Era bonic. Hi havia coses boniques. Coses molt, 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 molt profundes. I van passar tots els refugiats van passar molt, molt. Vas a morir, capità. L'abogat defensor militar també va dir, estos chicos no los encuentro pena ninguna, debían de estar absueltos, porque la edad que se estalló, va dir en castellà, que se estalló el glorioso movimiento nacional. Estos niños no eran niños, el pensamiento no era político.
El pensamiento era jugar a la pelota, al balón, y no sabían nada de político. Luego se hizo lo que se hizo, pues por otros mayores, lo que sea, les inclinaron eso. Pero nada, para mí quedan absueltos. Pero eso son paraules. I el jutge mos va dir que mos anàrem a casa en llibertat provisional i que estiguérem a firmar seguit, hasta mucho tiempo. I el certificat de penal, demanava jo el certificat de penal, venia brut. Vam posar lo que es va donar la gana. Elemento izquierda peligroso, no sé cuánto, no sé quinto, això em va imposar en tot. El pare d'este era casat amb una germana de Soler que es va matar i es va penjar en la figuera. Ens va importar a la caixa reclutes del coi. Jo em pensava que el lliurava perquè era fill de viuda i em pensava que el lliurava. I no. Els pedients meus es van quedar a l'Ajuntament amagats. No interessava que jo em quedàrem a casa. Estic així en un camp de concentració de Lugo de Llanera, Astúries. Quan estava al camp... Mos tanguen allí aquests pisos, té almenys 5 pisos. Només mos entren allí i ja van anar a corregir. Soldats que hi havia a cada passe de passi, dos escoltes de soldats de la mili, però afecta la règim i amenaç per això. I al passar, si anava, bim, bam, per un costat, amb les mans al cap, tot, a l'altre piso. I després mos fem baixar avall, mos xafaven uns altres, no caien i passaven per damunt. Anant a la vara, el xalet aixequear, el panader, el pare d'ell, que va morir, que estava a la Brigada Internacional, i ell va escombrar. Mos agarraven, mos posaven allí prop de l'edifici, allà en terra, a què mos passara. Salivava és fang, tossia és fang, els onava és fang, per a morir-se. I en vam caure molts de tuberculosos. Era una nit que eren les festes de Sant Vicent i fent la dansa. I estava la font posada i les danses, tal, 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 tal. Eixa nit van detindre a mon pare i 18 més, 19 homes. I es van tindre en l'Ajuntament tota la santa nit allí. I baix, ballant les danses tots, divertint-se. I el dia següent, serien les 12 del dia, va vindre una amiga meva. Dice, a tu padre y a todos se los están llevando para el remolque. Número uno en la afiliación, el primer que van a apuntarse va a ser él, porque es que ha sido republicano desde que van a ser, y va a morir republicano. Mi niña, al lado del este de amigos. Mi tío. Además, això ell ho explica de puño i letra d'ell. I le pegan. Le pegan una paliza que le rompen el brazo i le hacen una brecha en la cabeza. Y lo esposan. Y le pegan un puntapié en los testículos que él pone las esposas y se las abren. Això ho explica ell tot en esto de situación, en el resumen de situación, ho explica tot. I inclús amics, dice, mira, veus, per quedar-te, per haver-te fet socialista. Van a burlar-se d'ell. Sí. Decidirem que el número 1 de la col·lecció Memòria de l'editorial 3 i 4 estiguera dedicat a l'últim dia de la guerra, al final de la guerra, perquè la guerra civil va acabar en Alacant. Esta és la fotografia del final de la guerra on es veuen les tropes italianes de la divisió Littorio i els republicans atrapats en el port i després el Júpiter, que està, és el vaixell que hi ha al fons, que està apuntant en els canons als republicans que hi ha atrapats en el port.
Això és el que més ploreu, que les nostres mares no han pogut veure el reconeixement que hi ha avui en dia. Nosaltres ho sabem perquè estem vivint-ho ara, però elles se n'han anat a l'altre món sense la satisfacció de que se vagi aclarit coses i se vagin fet. La compensació que la han tingut. Compensació que han tingut en... El de Francesc Albert Albert, que era un carrabiner que errant va arribar al port. El de Miguel Villalta Gisbert, que era un diputat socialista molt important de Monòver i que té molta relació amb Aquilino, perquè era l'advocat de tots els socialistes, i que no aconsegueix fugir, puja a la dona, a les xiquetes, però va a buscar a més gent, es preocupa de pujar gent al vaixell, però quan arriba ell ja no pot pujar. I aconsegueix estrapar i després l'atrapen i la fusella. Jo en el cartell de Santa Bàrbara recorde que teníem un ajup i pel matí ens posàvem en cola per treure l'àvia. I un dia l'alferes baixava i quan fos baixava en la fusta pegava a dreta i esquerra. I s'arrima a l'ajup, comença a pegar i a mi, i vostè què hace? I anava a dir-li jo, mira aquí, ho he esperat l'altre dia, no? I pues esperando que ve el turno para tocar, vale, pues... sigue usted su trabajo. No me va a pegar. Y digo, es que me parece que tenía yo un escut. Ese secretari que havia, quan dio dels expedients de fill de viuda, els expedients es van quedar al caixó de la taula del secretari. Es mor ell i ventre de uno de pego, i s'ajunta amb un tio allà, es fa amic d'ell, que era l'amo del bar i les filles, i jugant al dominó, això. Juan Barruenda diu, xa, diu, allí el caixó del secretari, quan jo m'ha fet càrrec de tot, el caixó del secretari que havia que mort, diu, m'ha trobat uns expedients que té el mateix nom que vostè li va dir, que li diuen Juan Barruenda o Juan Matías Barruenda, com tu. Diu, serà família? Diu, és fill d'un germà meu que es va morir. Està un camp de concentració patint i rabiant i tot. Ah, que tu tenies foc. Mira quina col·lecció tu, mira, quina col·lecció de xapetes. I la ulla, que xula. I el secretari me lo escondió, perquè Rengiles, com mi padre, tota la vida han estat així, un dalt i l'altre baix. I li va prometre algo que després no ho va complir, i va vindre el de sou i ara després la vaig pagar. I allí, davant del paredón, allí es afusilaven i després, pues, vam fer fosses comuns i estaven enterrats estos 10 en una fossa comuna, tots allí. I estan allí al paredón eixe en què estan tots els senyals de les bales, tots els forats allí estan encara assenyalats, que volien tapar-los des del règim, volien tapar-los, i estos quan va entrar la democràcia van dir que no, que feren el favor de no tocar, que fessin el gull en el cementeri, però eixa paret que no la tocaren de ninguna manera. I allí estan totes les bales i tots els forats, i allí és on fem els homenatges tots els anys. El dia 6 d'octubre... I ahí està el dia 11 d'octubre. Sí, ahí deu estar malament. Falleció el dia 6 d'octubre a les 6:30 minuts a conseqüència d'una anèmia... Una anèmia aguda per herida arma de fuego. La van passar molt malament. Per què? Perquè nosaltres ho teníem terra. Qualsevol persona de Pego, que són llauradors, tenien el seu trosset de terra, feien moniatos, feien daxa, feien blat, i els homes vivien. Què passava? Feien cacaues, i nosaltres anàvem, per l'amor de Déu, que ens donaren un grapet de cacau, i les fallaetes, i les bones les venien, les fallaetes, això era... I després, moniatos, pues, els que no es venien, de les arreletes, mos donaven.
La misèria és passar una viuda amb dos xiquets sense ajuda de res, discriminar per ser la viuda de rotllos, i així no vivíem. Hasta passar els anys, que hem pogut lliurar-nos de tot això, deixar pes, i treballant, pues, hem fet el que hem pogut. Avui, pues mira, els meus fills tenen un piso, ahí, en la casa que vivíem, que era de antes de suelos. I bé, avui pues, vivim, jo em vaig al camp un rato, faig quatre bledes, tinc dos penques, i així anem menjant i anem passant els anys que mos queden, perquè ja tinc 74 anys. Jo escolto un dicho que em va dir a la volta un, diu, de 70 per acabant, cada dia és un regal. I jo, pues, bé, regal de la vida, no de Déu, perquè Déu el que hauria pogut fer-nos és no fer-nos patir tant quan era el temps, aquell temps. Damunt de la taula hi havia uns expedients, eren els que havien fusilat la nit anterior. Jo tenia la missió d'agarrar això i aportar-me-lo a les oficines. Per cert, en l'oficina hi havia una porta de cristals que no tenia comunicació. Però un dia que estava jo soles, se me ocurrix obrir-la i estava hasta el techo plena de cartes. Algunes eren cartes de despedida dels condenats a mort. Cogí una. I jo, en prevenció, perquè si m'encuentro la carta esa, me cuesta un disgusto, la volví a depositar. Fui un poco cobarde, lo reconozco, pero que mi obligación había sido hacer transmitir esa carta a la viuda. Le decía, María, cuando mis hijos sean mayores, infórmales de que su padre no fue fusilado por traidor ni por criminal, sino en defensa de sus ideales. Les cries diuen, ha estat, després de tot, diu, va estar una remediets. I va dir, ah, jo sé una cosa molt grave, però si me passa algo... I l'altre va dir, no, tu parla, que no, a tu no te té que passar res. A més, te donarem coses i te donarem diners. I esta xica va desaparèixer com per encant. ¿Qué le dieron? Dinero y dos saques de farina. Y dije, eso es lo que yo volía saber pa tranquilitar meua. ¿Eh? Y mi abuela vivía en cara. Y dije, veus, ningú havia pensat en l'altra, però havia sigut l'altra la que te va vendre aquí. Y dije, la culpa la vau tenir vosaltres. Perquè no se li ocurrís ni al queso a la manteca, a una xica que no la coneixeu, de com aquell que diu de res, dona-li la clau perquè vagi a on està ton fill. I dic, què vos creieu? Que estava tot tranquil? I dic, pues no. Se la van jurar que el matarien. I el van matar. I l'endemà, quan va tornar, i es va veure que ja estaven morts i li van ensenyar on estava. Acabat de tapar. Acabat de tapar, la dona va veure com en estaven. I ella va ser la que mos va avisar
perquè anàrem... Ella posava un senyal allí, tots els anys anava i, saps, i aguantava el senyal allí, una creueta o no sé què deia posar. L'únic que ho sabia era ella. Vam fer una caixa gran i vam anar ell i jo i diverses persones, érem 8 o 10, dones nostres i tot, vam anar, vam replegar tots els restos, vam comptar els crànios, que és el que més per saber és que eren, i eren, hi havia 10 crànios. I vam anar i vam comprar un linxo al verger. En honor a aquesta dona. En honor, gràcies a aquesta dona, que sabia tot on estava, i com n'hi havia més del verger que de si, i n'hi havia un de Pedreguer i un o dos d'Ondara, és a dir, i els vam posar tots. No sé si eren 10 anys, era per 10 anys que havien matat a Montío, i Montío estava enterrat aquí en Alacant, que el va enterrar ma mare el va replegar. I d'ahí me'l tiren a la fossa comun. I ell, una de les coses que li va demanar a ma mare, i a sa mare i a sa tia, que no volia que l'enterraren en una fossa comun, volia que estar al costat de son pare. I mon pare va venir, però feia, ma mare, Paco, tenim que arreglar lo del teu germà, tenim que portar-lo. Sí, no te preocupes, tot se farà, però no... Se sentia ell acobardat perquè eren dos germans que s'havien vingut molt. Jo tenia un amic que estava en el tubo. El tubo era en ser des de condenança a mort. Ja abria la porta i era l'oficial en regodeo, fulano de tal, fulano de tal, vengano. I aquell es quedava sols més de 4 voltes. És a dir, que va morir 4 voltes. Van descobrir això i quan el van sacar va caure tota la metralla va caure. I jo digo, no, recójalo al sepulturero que estava allí. Volia, i digo, no, por favor, recójalas, démelas. I en meu cabor les vaig... I entonces el que ara no sé com li diuen, si era Ramos, no sé, no me'n recorde el nom del metge. Me va agarrar, dice, eres muy... Jo era entonces una manyaca, tenia 20 anys. Dice, eres muy joven para estas cosas. Digo, no se preocupe. Digo, yo tengo fortaleza. Dice, ¿y por qué quiero recogerlas? Digo, porque son de mi tío. Y se las quiero llevar a su madre. Aplega a casa de mi abuela, toque. Y estaba mi abuela, digo... Oi, tot el dia me l'ha passat plorant. Que desagraïa eres, no te'n recordes de mi. Ui, el meu cumpleaños. I ni m'has felicitat, ni m'has dit res. Jo dic, perquè te porto el regal, abuela. I ma abuela era molt sorda, però era molt lista. Comprenia, mirant a la boca te comprenia. Diu, què regal me portes? Jo digo, mira, ja tens aquí el teu fill. I mon pare diu, però què ha passat? Què has fet? Jo dic, no ha fet res, papà, ja tens aquí el teu germà. Mira, mon pare va començar a plorar, diu, aquesta feina tenia que haver-la fet jo. I jo dic, doncs ja està feta. I ben feta, no te preocupes. I ja després, al dia següent, va venir mis poble a Hurtadilles, però... Ja saben que està Villalta aquí, ja saben que està... Perquè ell volia que estar allà al costat de son pare. Son pare està dalt i ell està baix. I el senyor aquell també ha dit este senyor, de que un senyor tal i qual, antes de fusilar-los, va dir viva la República. Este senyor m'ho ha dit, i els meus companys m'ho han dit, que també ho han dit. Mon pare també va ser uns de tants que va dir viva la República, luchem per la llibertat.
estan afusilats, ven a afusilar el paredó. Nosaltres estem orgullosos. Habrá de tot, perquè jo no, jo sóc de les persones que dic que Espanya va ser una locura el que se va viure. I van fer mal uns i altres. Però el que va fer mal és perquè el lleva dins, que segueix fent-ho ara. Que dius tu, bueno, i per què aquesta persona ha fet això? A sant de què? Pues entonces era igual. Devien una quantitat de diners, forma de no cobrar-la, matar-lo. Això no és. Dijo el sabio Sisebuto, 1000 disparos al minuto y 60.000 por hora. ¿Qué gloria será la mía si esta máquina potente llegara a matar buenamente 1 millón de hombres al día? Proclamará su bondad y a las más remotas tierras y así se acabarán las guerras en toda la humanidad. A vivir en paz y a estar en norma al servicio del público. Foren molt difícils. I jo estic veritablement assombrat de que jo hagi tingut la fortalesa de poder aguantar sempre amb una sonrisa. Ara m'he posat així, entonces no. Ara recordant-ho. Han sigut molts els amics que han caigut. Estic en el cor. M'he emocionat.